Fa poc més d'un any que aquesta fusteria hi treballaven 10 persones fent hores extres. Ara tot just es contracta la gent necessària per fer les comandes que arriben, que des del 2007 han caigut un 70%. Casos com el de Miquel Durant són habituals. Per la crisi es va veure obligat a acomiadar tot el personal i mantenir uns pocs treballadors com a fixos discontinus. La fusteria la va obrir el seu pare als anys 70 i en Miquel hi és al cap de banda des del 2001. L'especialitat de la fusteria són els mobles artesans i fets a mida, i en les bones èpoques ha arribat a tenir llista d'espera. La gent ara no maneja dos bé, no dos bé, i demanen molt de preu, però no se decideixen a fer les feines, no? I el que passa és això, que fan molt de pressupost, fan molt de feina de pressupost, però després de l'hora de feina no se nota, no surt la feina. Des del començament de la crisi han tancat més de 50 empreses del sector de la fusta a Mallorca. Les més afectades han estat les que es dediquen a fabricar mobles i productes de suro, cistelleria i esparteria. Per això el Centre Tecnològic de la Fusta treballa per fer el sector més competitiu. Més de 50 empreses del sector de la fusta i fabricació de mobles de Balears han tancat les portes durant el darrer any. Si bé aquests tancaments representen el 5% de les empreses industrials de l'illa, no han estat tots provocats per la crisi. Molts professionals de la fusta han decidit jubilar-se. En total, el sector ha perdut un 18% de treballadors durant el 2009. En aquests moments, les empreses més recolzament necessiten. El punt d'innovació és un punt de treballar de forma firme, però també altres punts com comercialització, donar a conèixer el sector, donar a conèixer les possibilitats de la fusta per una rehabilitació en aquest moment, són els punts en els que pensem que s'ha de treballar més. Per superar aquestes dificultats, el Centre Tecnològic de la Fusta de Manacor treballa per incrementar la competitivitat del sector. Una finestra l'hem vista sempre, però una finestra té unes característiques tècniques que se poden comprovar en un laboratori i que són millorables en diferents aspectes. I el projecte que estem treballant des del 2008 amb aquests 3 anys és un projecte on 22 fusteries han analitzat els seus productes i han vist de quina forma millorar per donar uns rendiments molt més elevats. Alguns dels desafiaments que té el Centre Tecnològic de Balears és aconseguir transmetre a la societat que la fusta té utilitats que es desconeixen i que amb un tractament responsable és ambientalment sostenible.